La Corporació Musical de la Pobla celebra el 150 aniversari, 150 anys de tradició musical a la nostra localitat. L'any 1860, un grup d'entusiastes crearen una agrupació musical unint-se al treball iniciat pel mestre nacional en Juan Lázaro y Blasco. Era secretari de l'Ajuntament i una persona amb una vocació musical extraordinària i un esperit inquiet, emprenedor i polifacètic que el portaren a ensenyar solfeig a uns quants joves als que va saber il·lusionar. Quatre anys més tard, el 2 de febrer de 1864, es firmava l'acta de fundació com a Corporació Musical de la Pobla de Vallbona, de la qual ara es celebra el 150 aniversari dels seus inicis. En la seva fundació es feia constar que la principal activitat és promoure, fomentar i difondre l'ensenyament de la música i la cultura. En poc de temps, la banda comptaria amb 20 membres. L'acompanyament en les cercaviles, la seva presència destacada en les festes patronals i els xicotets concerts fets durant aquests anys varen consolidar una institució que a poc passaria a formar el dia a dia del nostre poble. La llavor plantada pel mestre Lázaro y Blasco germinava amb molts bons deixebles, entre ells Vicent Segarra, que es feu càrrec de la banda després de la mort del seu fundador. Començava un nou impuls, sobretot en l'ensenyament de joves que omplien la banda. Els anys de major esplendor aplegarien a partir de Dionisio Pitarch i Gomis, que no va estalviar en esforç i temps per dedicar-li a la banda. Amb ell dirigien Félix Soler, el mestre Borrero, el mestre Cervera i en Mariano Puig, que van fer que la nostra banda estiguera entre les millors a principis del segle XX. Pitarch va permetre que la banda cresquera i passara a tindre 50 membres. Es compraren instruments i gaudia del mecenatge de Rafael Plasència, músic i filàntrop, que pagava totes les despeses de la banda. A partir d'ací, en la banda començarien a aparèixer problemes interns que farien que fins i tot aplegara a dividir-se la banda dels joves i la banda dels vells. Diferències que farien que la banda no recuperara la normalitat fins als anys 50. Es creava una nova junta directiva amb nous estatuts i amb el suport de l'Ajuntament i la corporació començava a funcionar no sense problemes. El 1971, la banda ha d'abandonar els assajos al Cinema Avenida i traslladar-se a les escoles de Colón. El 12 de novembre de 1973, la banda compraria el local d'assaig al carrer Colón, amb la tranquil·litat de tindre un local d'assaig i amb la direcció de Manuel Enguídanos s'iniciava l'etapa més fructífera de la banda. Comença a ser habitual la presència en certàmens i també els premis. Entre els reconeixements més importants obtinguts en la seva història, en 1891 obtenia el primer premi al certamen de bandes de Llíria. Els anys 1916 i 1917 obtenia dos primers premis al certamen de bandes de València en la secció segona. El 1987 obtenia el primer premi al certamen de bandes de la plaça de Bous de València. I el 2010, el segon lloc al certamen de Benissanó i el primer lloc en desfilada. També cal destacar la participació en els certàmens de Cullera, Leganés, Montserrat, Llíria, València, Paterna, Nules, Tobarra i Benaguasil, entre d'altres. L'any 1976 ingressà en la corporació la primera dona, la xiqueta Pilar Marco i Campos, amb només 10 anys. En l'actualitat, la corporació musical la formen l'Escola de Música, el Conjunt Instrumental, la Coral, la Jove Orquestra, la Banda Juvenil i la Banda de Música. Compta amb 320 membres entre alumnes, vocalistes i músics i té el suport de 550 socis. La Corporació Musical de la Pobla és ara un referent en la vida de la localitat i les seues festes, cercaviles, processons i romeries
destacant el seu paper dins les festes patronals de la Verge del Rosari i Sant Sebastià. Un paper destacat en la vida cultural de la localitat que ve avalat pels 150 anys d'història que complix la Corporació Musical de la Pobla de Vallbona.